A mí me molesta. Un poquito. Lo molesta bastant. Quan algú està fumant al banc del costat i no es dona compte que tira el fum cap a tu. Sempre intento com allunyar-me. I te'n vols anar perquè vols estar despejada i el fum no et deixa. I respirar aire lliure. Exacte. Si estiguessin dintre del local sí que ho comentaria, però si estan fora... Que el primer cigarro casi nunca les gusta. No. Home, jo crec que el gust és com una cosa difícil de descriure. Malo, ahumado, amargo, no me gusta. Plantes cremades i... Amarg. Ceniza, però ni idea. A fum, a... Un gust fort que et crema com per aquí, no sé. No sé, És que no ho he provat, però... jo tampoc, però potser a algú li agrada i a altra gent no. Sí, a mi no m'agrada que els meus amics fumin al meu costat, és que... Fumen, però fumen a la teva cara. I jo que si vaig pel carrer estressada i me sento al costat d'una persona que fuma, jo per fumar, deixa'm en pau, no sé. Però ara, clar, al tenir cada cop més amics que fumin i això, pues, m'estic acostumant. Si ja t'ho estàs passant bé, per què necessites d'una altra substància? Yo no me gusta fumar, no me gusta tampoco el olor y voy con ellos como son ellos, no porque estén fumando ni nada. Ajuntament de Sant Cugat.